En Carles Navau, professor i investigador de la UAB, forma part d'un grup on estudien el comportament de les propietats magnètiques en materials fins i tot a l'escala nanomètrica. Mitjançant simulacions per ordinador, els resultats de la seva recerca teòrica podrien ser vitals pel descobriment de processos de transmissió i emmagatzematge de dades amb molt baixa despesa energètica. Hola, em dic Carles Navau, soc professor del Departament de Física, pertanyo a un grup de recerca que es diu SIMMA, Simulació i Modelització de Sistemes Magnètics, i ens dediquem justament a això, a simular diferents tipus de sistemes, sempre on intervé el magnetisme a totes les escales, des de la nanoscala fins a la macroescala. La nostra recerca és fonamentalment teòrica, ens dediquem a simular sistemes des de dos punts de vista. La primera és, una vegada recollit les dades d'un experiment, intentem simular-lo per intentar entendre què ha passat i quins són els mecanismes o els fenòmens importants que poden explicar aquest experiment, però per una altra part també desenvolupem teoria i fem les simulacions adequades per intentar proposar nous experiments als grups experimentals i intentar trobar d'aquesta manera noves propietats o noves aplicacions dels sistemes magnètics. Un dels sistemes que estudiem són els que s'anomenen esquirmions magnètics, són unes estructures magnètiques a la nanoscala, 50-100 nanòmetres, i són unes estructures molt estables, de fet són estables a temperatura ambient, molt fàcilment movibles, es poden moure amb corrents molt més dèbils dels que es poden moure altres estructures, per tant amb molta menys despesa energètica, i al ser tan petits poden servir per tindre grans quantitats de memòries magnètiques. De fet, la manipulació d'aquests esquirmions és una de les promeses per futures memòries magnètiques que podrien treballar a escales molt petites i sense necessitat de llegir i gravar constantment la memòria magnètica, sinó que es podria operar directament amb la pròpia memòria. Això pot tindre implicacions a la computació, ja sigui clàssica quàntica, també amb temes de criptografia, etc. Un altre dels sistemes magnètics que estudiem són els metamaterials, les propietats dels quals no venen determinades precisament per la seva estructura atòmica, sinó per la manera en què estan dissenyats a l'escala micromètrica. La idea és dissenyar a aquestes escales micro i nanomètriques geometries adequades per poder manipular els camps magnètics a una escala més gran. En aquest cas estem treballant, per exemple, amb sistemes d'invisibilitat magnètica o sistemes per transportar el camp magnètic des d'un punt a un altre. Això amb camps magnètics normals o amb materials normals no es pot fer, però amb metamaterials sí que hi ha estratègies per fer-ho. O també per concentrar camps en regions molt petites de l'espai. Això podria permetre, per exemple, de portar energia magnètica a una regió de l'espai que sigui prou petita com per poder-la recollir des d'allà i millorar les eficiències energètiques de molts dispositius magnètics. Bàsicament, la nostra metodologia consisteix en estudiar molt bé el fenomen que volem estudiar o l'experiment que volem explicar i a partir d'aquí utilitzar la teoria fonamental, la teoria bàsica, i si convé la desenvolupem una mica per veure i per entendre quins són els paràmetres claus que intervenen en aquest experiment. A partir d'aquí fem les simulacions que calguin, dissenyem molt sovint els nostres programes per resoldre les equacions o per resoldre els models que necessitem resoldre i els resolem i a partir d'aquí interpretem el resultat, parlem amb els nostres companys experimentals per veure què és el que quadra, què és el que no quadra i a partir d'aquí continuem desenvolupant aquests models. Actualment participem en diversos projectes, concretament en 3 projectes diferents. Un d'ells és un projecte propi, finançat pel Ministeri, en el qual desenvolupem tota la tasca, sobretot d'esquirmions, intentem entendre com aquestes estructures magnètiques es poden manipular amb diferents materials, quan els materials tenen defectes, quan no, quan estan corbats, quan no, amb diferents estímuls, camps elèctrics, camps magnètics, temperatura, etc. Per una altra banda, també estem col·laborant amb un projecte europeu amb gent de Suècia, d'Alemanya, en el qual en aquest projecte la idea és dissenyar, o la nostra tasca és dissenyar trampes magnètiques a la microescala i en aquestes trampes magnètiques s'hi ha de ficar una partícula que leviti i aquesta partícula, una vegada levitada i establement levitada, es portarà al seu estat quàntic fonamental. Això té implicacions amb sensors i també amb l'estudi de física fonamental en el sentit que estem portant un objecte
fer de moltíssims àtoms a l'estat quàntic fonamental. També participem en un altre projecte europeu amb persones de la República Txeca, del Regne Unit, també els veïns aquí de l'INMAP, de Bèlgica. En aquest cas la idea és dissenyar metamaterials magnètics a la nanoescala o a la microescala i plans bidimensionals per poder-los ficar en un xip. La idea d'això és, una vegada dissenyats, els intentarem provar per veure com aquests materials poden concentrar camps magnètics a diferents regions i poder millorar la eficiència energètica i també les prestacions de diferents sistemes magnètics.